comença la temporada a l'Hoquei Lliga Femenina. Tot el que s'ha parlat, dissenyat, entrenat, per fi es pot posar en pràctica. L'objectiu, com sempre, guanyar i quedar el més amunt possible. El Manlleu vol revalidar el títol de Lliga. El Girona consolidar-se com un clàssic de la màxima categoria. Que comenci l'espectacle! Diumenge a les 4, no et perdis l'inici de l'Hoquei Lliga a la teva televisió i en streaming a l'app de Xala i xala.cat.